La vigília de Sant Jordi s'han lliurat els Premis Juvenils de Treballs de Recerca de Batxillerat que organitzen l'Institut d'Estudis Empordanesos i la IA Eden Salvem l'Empordà. La guanyadora del 36è Premi Josep Maria Álvarez de Treballs de Recerca de Medi Ambient i Natura ha estat Elna Mac Puigdevall, amb Quan l'aigua parla, el missatge ecològic de la Muga. Hi ha hagut dos accèssits, el primer per Caral García Anglada, pel retorn del llop a Catalunya, i l'altre per Max Cavarrocas Casadevall, per un estudi sobre l'alga invasora Rugulopteryx okamurae. El Premi Albert Comte a Treballs de Recerca d'Humanitats i Ciències Socials s'ha atorgat a Escola de Nens i Nenes de la Mancomunitat de Catalunya a Palau-saverdera, fet per Jana Quesada Barceló, alumne de l'Institut Alexandre d'Olofeu. També hi ha hagut dos accèssits, un per un tresor entre les muntanyes sobre el castell de Carroig de l'alumne de l'Institut de Llançà Nerea Pastor Rico i l'altre per anàlisi socioeconòmic de l'antic quiosc Vergers de Figueres de Martí Torroella Mas Martí del Muntaner. Com a novetat en aquesta edició, la Fundació Albert Tomàs ha atorgat 2 beques de 1.000 euros als guanyadors dels 2 premis per finançar la seva matrícula d'estudis superiors. Enguany el Premi Albert Comte ha arribat a la 25a edició, per això s'ha volgut destacar la seva trajectòria com a docent. Utilitzava un mètode clar, sintètic i natural. És que em deia, jo soc home de síntesis. Era, però, a més, un professor de pissarra. Professor de pissarra, i ell començava la classe sempre, inequívocament, amb quadres sinòptics. Quadres sinòptics en què situava l'explicació que faria el dia i en mapes de colors, espai i temps, les coordenades de la història. L'acte s'ha tancat amb l'actuació de la coral del Deulofeu que ha interpretat 3 cançons. The angel